Avui som al Port de Roses, on entrevistarem a l'Albert López. L'Albert va treballar 25 anys al Zoo de Barcelona i ara, fins fa poc, tenia el projecte Ninam, en què ell i el seu equip anaven en vaixell pel Cap de Creus i apropaven a qui ho desitgés, nens, adults, als cetacis que viuen per aquesta zona. L'Albert va treballar al zoo i, per tant, ell ens donarà en aquesta entrevista la seva opinió sobre el zoo, com el veu ara i, sobretot, el motiu pel qual ell va decidir deixar de treballar al zoo. No ho vaig decidir així d'un dia per l'altre. És una cosa que mica en mica ja el fet de treballar amb animals en captivitat ja des del primer dia, que no és una cosa que t'agradi molt, però bueno, creus que pots canviar alguna cosa, creus que la captivitat serveix per sensibilitzar la gent, perquè tinguin més cura del medi ambient, però mica en mica te'n vas adonant que allí l'únic que volen és el rendiment, els diners, el rendiment polític també, i mica en mica, i fins que al final te'n vas afartant, cada dia te n'afartes més fins que arriba un moment que trenques la olla. Això va ser un dels fets determinants que jo vaig començar ja. Va morir una mare d'un fill, una femella a Moganà, precisament, va morir, encara no saben de què, perquè no sabien, no tenen ni idea mai. I va deixar un petit de 3 mesos, que encara no menjava. Aquests animals necessiten aprendre a menjar, no saben menjar per si sols. I, clar, perquè l'animal aprengués a menjar i no morís, vaig fer un protocol, una sèrie d'accions que s'havien de fer, i la gerència me les va tirar enrere perquè una de les accions significava canviar-los de piscina. Això significava aturar 4 dies els espectacles. I em va dir que era impossible, que preferien seguir amb els espectacles abans que salvar-li la vida a un petit. Penso que la verdadera educació ambiental és la que t'educa en el teu medi ambient i t'ajuda a preservar el teu entorn. El zoo no és educació ambiental, perquè quan tu vas, ho he preguntat a moltes conferències que he fet i a moltes xerrades, la gent que sap que ha anat al zoo i anava al zoo 2-3 cops l'any no saben diferenciar una manyarenga d'una cadernera, i són animals que tens habitualment, o no saben què és un falciot o un ballester, o no saben distingir una escòrpora ni d'una roca. O sigui, quina és l'educació ambiental llavors? Sí, saben la diferència entre el niu de sabana i no sé què, i les serps verinoses, no. Quin sentit té això en un entorn on no hi ha ni serps verinoses, tret els escurçons, o no hi ha nius ni lleons? Si bé en un principi, fa molts i molts anys, els zoos van ajudar a fer que la gent se n'adonés que els animals no eren una cosa només per usar i tirar, i va ajudar que d'alguna manera la gent tingués més respecte pels cetacis, per exemple, o per altres tipus d'animals. El que sí que és cert és que a grans trets i en general els zoos no ajuden gens als animals. O sigui, no és admissible que per poder fer aquesta tasca tu hagis d'agafar animals de l'estat natural. Per tant, la millor manera de conservar l'estat natural és no agafar animals. Si em diguessis hi ha 1 o 2 zoos en tot el món, podria entendre, llavors no tindria sentit, perquè quina difusió tindrien. Per tant, estem parlant de milers de zoos, on milers de zoos tots volen tenir el seu dofí, tots volen tenir el seu lleó, tots volen tenir el seu tigre, tots volen tenir la seva girafa. Clar, milers de zoos. Si tens en compte que per terme mig de cada animal que tu veus viu en un zoo, 10 o 9 se n'han mort pel camí. O sigui, compta tots els zoos que hi ha en el món, si l'entorn natural no estaria molt millor sense els zoos. Abans els zoos eren un exemple del que l'home, i dic home en masculí, no l'espècie humana, sinó l'home, la dominació sobre les altres espècies. Per més que els zoos hagin posat una pàtina de maquillatge ecològic per fer-ho tot molt menys carcelari, molt menys patibolari, segueixen una gàbia, segueixen una presó, els animals segueixen estant captius i per tant no poden estar bé de cap manera. Elefants, goril·les, orangutans, ximpanzés, animals amb grans capacitats cognitives, no pot ser que estiguin agabiats. I evidentment hi ha una gran diferència entre mantenir una orca
un goril·la o un ximpanzé en captivitat, o mantenir un cuc de terra o un escarbat o una serp, si tu vols. Que en el sentit estricte del que significa la captivitat, per mi és el mateix. Sí. Però el que sí que està clar és que un pòngit, un goril·la, un ximpanzé, ho viu d'una manera molt diferent que no pas ho viu una serp. La qüestió és, tornem una altra vegada, el fi justifica els medis, és a dir, per tu poder fer un programa de reintroducció del tritó, has de tenir tota una col·lecció de nyus, lleons, girafes, dofins, foques i lleons marins i no sé què, perquè, clar, al zoo no pot només haver-hi tritons. Realment ho justifica, això? O sigui, no cau pel seu propi pes. O sigui, menys mal que fan coses d'aquestes. Però tenim aquí un centre que se'n diu el CRAC, el Centre de Rèptils i Amfibis, el Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya, que està funcionant molt bé, que estan reintroduint i sí que tenen un petit, amb els animals que tenen allà dins, que els estan reintroduint, molta tortuga, molts amfibis, també tenen un petit, una petita mostra perquè la gent ho vegi, però no ho comparis, no tenen lleons, no tenen tigres, no tenen res, i els animals que estan establats és perquè o no poden ser reintroduïts per algun motiu, perquè són al·lòctons o perquè, jo què sé, que estan ferits, que estan malament. Això tindria un sentit, són centres de recuperació, no és un zoo, és molt diferent. És el pitjor que els hi pot passar, perquè sobre els dofins almenys tenen la sort que han de fer espectacles i una mica entretinguts estan. Si no han de fer res, estaran avorrits tot el dia sense fer res absolutament. Jo ho he vist a l'aquari de Gènova, on he estat treballant un temps, i els dofins estan totalment sonats, perquè imagina't tu un quarto així, sense res a fer durant tot el dia. Així durant 365 dies l'any, durant 15 anys, 20 anys. Imagina't com acabaries. O sigui, no perquè deixin de fer espectacles vol dir que són els superguais del Paraguai, al contrari. Però com sembla que allà a ningú li importen els dofins, només és qüestió de màrqueting tot. Doncs així és com van les coses.